Bé, gràcies, Martí. Comentaves alguna qüestió que bé, la trasllado en l'última persona de la nostra taula, no? Parlaves d'un sistema absolutament injust i aquí al costat tenim una persona que treballa activament dintre de la justícia. És possible, doncs, reformar algun aspecte de la justícia perquè deixi de ser tan injust? I també comentaves el problema de la imaginació, de la creativitat. Costa pensar que el món judicial que tenim pugui ser creatiu, no? És possible? Ara ens contestarà, doncs, bueno, també agraïm molt que pugui estar aquí en Jaume Masferrer, que és magistrat de l'Audiència Provincial de Girona i que ha fet la darrera, me deia ell, sentència a favor de la dació en pagament. Sí, bueno, contestant, la cosa està negra. Està negra perquè, bàsicament, la nostra resolució, això la gent ho sap, és una sentència minoritària. No som els únics, em deies l'única, no som els únics. El que passa és que la nostra i la d'una de Navarra, són interlocutòries, bueno, són sentències, són les que s'han sentit més perquè han sortit als mitjans. Potser perquè és quan ha coincidit amb el problema més general. Però hi han d'altres, jo dic que fent un picoteig així per les bases de dades hi haurà més, però l'Audiència de Mallorca, el 97, a Girona, l'altra secció, nosaltres som secció segona, la secció primera, el 2002, el 2010, una sentència de Ciudad Real, el 2001, totes han anat per aquesta línia. Per tant, ja hi ha forces magistrats, forces jutges, que ja s'han posicionat en el sentit que fem nosaltres. Forces entre cometes, vull dir, estem molt minoritaris per això que dic, perquè el Suprem va per un altre costat i anem a dir que una mica el Suprem marca les línies aquí. Jo posaria, per saber què diu el Suprem i per saber on estem i per què és tan difícil un canvi aquí, posaré un exemple d'una d'aquestes sentències, la de Mallorca del 97, és una sentència d'un cas que és paradigmàtic. Aquí hi havia una finca que valia 16 milions de pessetes. Es va hipotecar, no es va poder pagar, es va subhastar. El banc se la va adjudicar per 500.000 de pessetes, un 3% del seu valor perquè llavors no hi havia cap tope de baix. Un 3% del seu valor. A cap de poc la va vendre per 12 milions de pessetes a unes altres persones. Després de fer aquest gran negoci, va al banc i què fa? Doncs va als tribunals i diu, escolti, aquest senyor m'ho deu quasi tot, només he cobrat 500.000. Ara em pagui tot el que em deu, que és quasi tot. Tornem-hi. Clar, l'Audiència de Mallorca va dir, escolti, no, això és un abús de dret, això és un enriquiment, això no podem donar-li el vistiplau. Això va anar a cassació, va anar al Suprem, i el Suprem li va dir que, fins i tot va arribar a dir que potser èticament, moralment, això, va entrar en temes d'aquests que no acostuma a entrar, però tan descarat, va dir que èticament, moralment, això potser sí, que no estava massa bé, però que la llei ho permetia i, per tant, endavant. I va revocar i va dir endavant. Jo d'aquesta sentència destacaria una frase que la recull el Suprem i que crec que posa en manifest aquest pensament i el difícil quan em preguntes com estem i podem canviar, ho tenim fotut, te dic jo. Per què? Perquè ell va dir que no s'enriqueix injustament qui obra d'acord amb la llei. Clar, amb aquest supòsit, clar, llavors potser el Suprem hi hauria que dir-li, escolti, si la llei és justa no s'enriquirà injustament, si la llei és injusta sí, potser hi haurà un enriquiment legal, bé, això ja és una qüestió jurídica de si hem de tirar per un costat o per un altre, però injust serà. Vull dir que ell mateix, des del moment que diu que allò no era ni ètic, potser serà que no és just. Llavors, la situació actual és aquesta, unes sentències d'audiències que són minoritàries i que, anem a dir, hem de lluitar amb el que diu el Suprem, amb tot el que comporta, i després ho comentaré ràpidament. La nostra sentència, a veure, la gent, a veure, s'han fet comentaris, què suposa la nostra sentència? La nostra sentència es parla als titulars, no? L'audiència aprova la dació en pagament. Bueno, sí, però amb matisos, amb dues coses. Una, clar, això no suposa que la gent que no pugui pagar pugui anar al banc i dir, escolti, no puc pagar, hi ha una sentència de l'Audiència que em permet entregar el pis i jo quedo lliure. No, això no ho hem dit nosaltres perquè no hi ha una llei. Nosaltres, dintre d'un procés judicial, hem dit el que comentaré. I la segona cosa, nosaltres el que hem dit és, si el pis, per posar un exemple, val 300 i el deute són 240, quan el banc es queda aquell pis, l'integren al seu patrimoni i si ha dit a l'escriptura de la hipoteca que val 300, actes propis, allò per ell val 300, què vol dir que val 150? Per tant, si el deute són 240, que seria, queda liquidat el deute. Dic un matís perquè les lleis que es proposen de dació en pagament són, sigui quin sigui el deute, jo entrego el pis i quedo lliure. D'acord? Nosaltres no arribem a tant perquè no podem, diem, si el pis val més que el deute, sí. Per dir-ho d'una altra manera, si aquí el deute hagués estat 350, l'exemple que he posat, i el pis s'hagués valorat en 300, nosaltres haguéssim dit, falten 50. No haguéssim dit, ja n'hi ha prou. Per tant,
ho faig com un matís perquè es parla de la dació en pagament que estableix l'audiència. Bueno, no és ben bé això, encara que és la manera d'explicar-ho que jo ho entenc. La gent pot dir, bueno, això ens pot tocar a nosaltres, això que diem de l'audiència, això que ha dit, quan ens pot tocar si algú que tingui un problema amb la hipoteca. Llavors, la gent té que tenir en compte diverses coses. Primer, que quan un no pot pagar, hi ha un procés, hi ha un primer procés on el banc reclama i llavors el jutge d'instància diu, bueno, doncs sí, això es deu, endavant, a subhasta. Aquí hi ha un primer privilegi important del banc, que normalment tota aquesta resolució de fons, i més aquesta que és tan important, que perds el pis, que totes aquestes resolucions tenen un recurs. Doncs aquí, si la cosa va endavant, no hi ha recurs. Per això nosaltres no coneixem d'aquests temes. En canvi, si al banc li diuen que no, que estima alguna causa d'oposició, llavors sí que el banc pot recórrer. Per tant, és un primer privilegi. Això juntaria amb el privilegi de que les causes d'oposició són molt taxades i pots oposar molt poques coses, que fins i tot has plantejat una qüestió d'inconstitucionalitat per indefensió i tal, que no ha portat allò en lloc. Per tant, llavors, hi ha aquest primer procés. Després, aquí no hi ha recurs, no ens arriba. Què ens arriba de nosaltres? Quan el banc diu, bé, ja tinc la casa, me l'he adjudicat per un 50%, si seguim la tesi del Suprem, doncs, o un 60% ara amb la reforma, ara ens queda per la resta, perquè si no m'arriba i em queda un resto, doncs ho vinc a reclamar. Això és el que ens ha arribat a nosaltres. La tesi del Suprem és aquesta, és miri, sí, nosaltres, ara ho explicaré, em dic que no i succintament diré per què em dic que no. Llavors, clar, què pot passar aquí? Pues que si és a Girona i ens toca a nosaltres, mentre puguem mantenir el criteri, pues seguirem dient això. Podrem mantenir el criteri? Depèn. Per començar, la nostra resolució no ha sigut una sentència, sinó una interlocutòria, no ha pogut anar a cassació i per tant, en principi és ferma, és a dir, aquí acabava el tema. Què passa? Que nosaltres, al banc, aquí i a Navarra, com això no els agrada aquest antecedent, ens han demanat la nul·litat, que els hem dit que no, com a pas previ per anar al Constitucional en empara i que ara ho presentaran. Per tant, encara estem pendents de què diu el Constitucional, que no sé si dirà, escolti, això és un tema civil, no entrem, o dirà, sí, sí, i resoldrà què resoldrà. Però hi ha això pendent. Per tant, la nostra resolució es pot mantenir mentre, un, el Constitucional no ens la tombi, i dos, el Suprem no tinguem algun cas que ens arribi i que ens digui, no, per aquí vostès no poden anar. Si som sincers, ho ha dit força, però nosaltres hem afegit, crec, algun argument, que ara ho comentaré, que no està en altres resolucions, que jo entendria que no ha estat tractat específicament, i anem a dir que tenim aquesta excusa per sortir-nos aquí. Vale? Llavors, molt succintament, què diu el Suprem i què diem nosaltres? I quan dic el Suprem, dic totes les audiències que el segueixen, perquè el normal és, clar, seguir una doctrina al Suprem, que ja està per això, per unificar doctrina. No? A veure, jo crec que aquest... Sí que és una qüestió jurídica, però hi ha que explicar una mica, perquè és que la gent també ho pot entendre. Després hi ha les valoracions, hi ha coses molt, molt jurídiques, molt tècniques, però hi ha unes coses que la gent diu, a veure, com és que una té dret, jo crec, a saber per què una sentència diu blanc i una diu negre. Val? La postura del Suprem és molt senzilla. Hi ha un article, 671, que diu que si no hi ha impostors i se subhasta la finca, el banc se la pot quedar pel 50%, ara pel 60%. Doncs el Suprem acaba aquí. El Suprem diu, bueno, doncs aquí això és el que diu, escolti, si vostès van per un altre lloc, anem contra la llei. Nosaltres, quines són les nostres argumentacions? Molt succintament, però no. Però nosaltres el que diem, escolti, també hi ha un article que diu que si el producte de la subhasta és insuficient, el banc podrà seguir reclamant el que queda. I nosaltres diem, on està la insuficiència pel banc quan es queda un bé que ell mateix ha taxat a l'escriptura d'hipoteca per un valor superior al deute? Primer argument. Aquest argument en què es fonamenta amb els actes propis, escolti, és el mateix banc que li dona aquest valor, els actes propis s'aplica per l'ajuda d'espanyes. Després diem, escolti, enriquiment injust, no hi ha un enriquiment injust pel banc, entenem que hi ha clarament un enriquiment injust pel banc. No hi ha un abús de dret, entenem que també, per què diem que hi ha un abús de dret? Perquè, a veure, al final jo crec que aquí es perd una mica la perspectiva última. Per què hi ha un procediment d'execució hipotecària? Home, suposa que la finalitat és perquè el banc pugui cobrar el que se li deu. Jo penso que és per això. Per tant, si és per això, amb la nostra sentència o amb la nostra interlocutòria aquí, el banc ha pogut cobrar el que se li deu. I el deutor ho ha pagat. De fet, el valor de l'immoble que s'ha quedat era més alt del que es devia. Per tant, ja està complert. En canvi, si agafem la doctrina del Suprem, el que el fa el banc és cobrar, però treure un benefici molt gran. I això és on creiem que nosaltres la norma no està pensada per això o no hauria d'estar pensada per això.
Després hi ha un altre argument que és el que jo dic que crec que hem afegit com a innovadors, perquè no, que és la normativa de defensa de consumidors i usuaris. Ja estava el tema dels consumidors i usuaris, ja l'havia tractat el Suprem, però crec, no sé si Martí ho ha vist o no, jo només l'he vist tractat amb caràcter general, l'article 10, etc. L'argument, o sigui, jo, nosaltres vam posar aquí un article, que és el 85.6, que és molt específic, que diu que seran nules totes aquelles clàusules que estableixin una sanció desproporcionada per un deutor o per un consumidor que no pugui fer front a les seves obligacions. Clar, nosaltres diem, a veure, i què és això? Què passa aquí? Aquí és que no és una sanció desproporcionada, no és una sanció perdre el 50% del valor del pis, no és desproporcionat perdre aquest 50% si tu no pots pagar, no és fruit d'un incompliment d'una obligació a la que no has pogut fer front. Per tant, si es donen tots aquests requisits, nosaltres entenem que per normativa de consumidors la conseqüència és la que estableix nulitat de la clàusula. Per tant, sí, fins i tot podríem arribar a dir, bé, molt bé, s'ho adjudica vostè per un 50%, ja li donem això per vàlid. Però el pas següent, quan vostè vagi a reclamar la resta, si vostè és consumidor i es dona una sèrie de circumstàncies, el que passarà és que allò que vol demanar, que és una sanció desproporcionada, nosaltres l'anul·larem. Que no estem aplicant l'article de la subhasta? Sí, però és que es té que interpretar segons altres articles també i altres principis. I finalment nosaltres el que hem dit és, escolti, hi ha un principi de justícia material. És a dir, els tribunals quan resolem un tema també mirem aquesta cosa que es diu justícia material. Mirem en la mesura del possible que la resolució que dictem s'ajusti a el que considerem que és més just. A vegades podem i a vegades no podem. Jo posaré un exemple. És a dir, si el que ho hem fet és que perquè creiem que podem. I si ho dic això és perquè molta gent diu que no podem. Bé, és discutible jurídicament, jo ho entenc perfectament. Però, per exemple, en un tema de, on una persona que no pot pagar uns lloguers, el propietari pot venir, escolti, em deu tres mensualitats, doncs aquest senyor que em pagui el que em deu i facin al carrer, que el desnoni. Nosaltres, davant d'aquesta situació, desgraciadament, no podem fer res. Com a mínim, jo no sé què es pot fer. És a dir, i la decisió al final és que es donar lloc al desnonament, a resoldre el contracte i fer aquesta persona fora. Perquè no tenim ni tan sols aquell joc que aquí hem trobat pel tema aquest de la hipoteca. Per tant, si nosaltres aquí hem dit una sèrie d'argumentacions per resoldre en el sentit que hem resolt, és perquè, lògicament, hem cregut que teníem una base legal. Si no, no ho hauríem fet, si no estaríem prevaricant. En canvi, en altres vegades, doncs, també veus que, per exemple, en aquest cas que he posat, potser potser el que posa la demanda de desnonament és un propietari en quatre pisos, és un banc que té moltes altres locals, altres béns, i potser la persona que no pot pagar el llogater és una persona que s'ha quedat a l'atur, que potser no pot fer front a allò, i tu l'has de fer fora, i és manifestament injust. Però és que dintre d'una societat tal com està muntada, capitalista, amb unes normes que són les que són, ni fetes per qui està en el poder, que és la gent els votem ells, doncs no ens donen sortida. Aquí creiem nosaltres que sí teníem aquesta sortida. Llavors, sí, a nosaltres ens suposa dues coses, és a dir, quan se'ns critica la nostra sentència, per lo poc que sé, que no m'arriba gaire, però en fi, se'ns diu, escolti, primer, això que hem dit, vostès s'estan saltant aquest 671, és a dir, si la llei cony diu que el banc s'ho queda per la meitat, se queda per la meitat. Clar, nosaltres, el que jo dic és, a veure, aquí hi ha un ordenament jurídic. Quan nosaltres apliquem una norma, la norma no és una norma en un buit. És a dir, quan nosaltres apliquem una norma, aquesta norma està interrelacionada amb tota una sèrie de normes jurídiques i està interrelacionada amb tota una sèrie de principis. Hi ha unes normes de consumidors, hi ha uns principis com és la prohibició d'abús de dret, d'enriquiment injust, actuacions de bona fe, etc. Per tant, el que nosaltres estem dient és que ja apliquem aquesta norma, però la interpretem en relació amb les altres normes existents i nosaltres, com a mínim, arribem a aquesta conseqüència. Això que sembla que es pot dir, bueno, sí, miri, és opinable, clar, com tot és opinable, però jo posaré un exemple perquè el Suprem ja fa això en altres casos i ningú es posa les mans al cap. I poso un exemple molt clar. Quan algú té un crèdit, pot anar i reclamar al deutor, escolti, vostè em deu X. Ho pot reclamar indefinidament? No, hi ha uns terminis. Val? És allò que es diu el termini de prescripció, perquè no digui, escolti, a cap de 40 anys on ve aquest senyor. El Codi Civil, per exemple, aquest tipus de reclamacions estava a 15 anys, molt bé. Per tant, què hauríem de concloure amb aquesta tesi de que bueno, hi ha una norma que diu tal cosa? Doncs que si un creditor va i diu, escolti, aquest senyor em deu tal, any 14, m'ho deu aquest cèntim, el reclamo ara,
La conseqüència, ens hauria de dir, estem lligats de mans, la llei li permet, això no prescrit, està reclamant dintre el termini, per tant, endavant. Bueno, doncs el Tribunal Suprem ha dit moltes vegades, a vegades diu vale, i altres vegades diu, escolti, no, amb actes propis, vostè no ha reclamat, ostres, aquí pot haver un enriquiment injust, aquí s'han generat uns interessos, aquí pot haver un abús de dret, i llavors s'ha establert una doctrina que li diu retard de deslleial, per dir que encara que estiguis dintre del termini de 15 anys, doncs no, et fots, no? No el reclamis, perquè no t'ho donarem. Bueno, doncs hi ha una llei que ho diu, llavors, quan es va al TIC ens diu, escolta, hi ha un article que diu això, sí, hi ha un article i uns principis a aplicar. Fixem-nos que aquest exemple que he posat, els principis són una mica els que apliquem nosaltres, l'abús de dret, els actes propis, l'enriquiment injust. Per tant, també, en certa mesura, hi ha potser una voluntat de voler anar més enllà o no. Ja ho dic perquè no, en aquest sentit, que no som només una audiència que hem dit això, sinó són diverses, amb alguna base tindrà quan són diversos jutges que estem intentant defensar una solució justa però que tingui un recolzament legal, és a dir, que no sigui un salt al buit. I la segona cosa, i acabo aviat, la segona cosa que se'ns suposa en la nostra sentència aquí, jo he de ser sincer, aquesta costa més de rebatre. Diu, escolti, seguretat jurídica. Aquí el Suprem està per unificar doctrines. Si un senyor va als tribunals i una audiència li diu blanc i l'altra li diu negre, aquí no, això no pot ser. I és veritat, no hauria de ser així. És a dir, un hauria de poder saber que pel mateix cas tindrà la mateixa decisió judicial. Jo aquí només puc dir dues coses en defensa de la nostra posició. Una, que el Suprem també diu que hem d'estar cada cas concret i per tant potser cada cas no és exactament igual. Amb un pot ser un consumidor, amb un altre no, la quantia reclamada pot ser més gran, més petita, el que has de pagar, etc. I poso un exemple, nosaltres fa un temps ens va arribar un tipus de reclamació, un tema semblant amb aquest, semblant anem a dir, però què passava? Que la persona que havia demanat el préstec hipotecari ja havia demanat per tenir els diners, però no volia pagar. I dic que no volia pagar d'entrada perquè no va pagar, crec recordar, ni la primera quota. Em sembla que la segona, no sé si era un particular o una empresa, la segona, la primera o la segona, però em sembla que era la primera. I abans que el banc es pogués moure per reclamar el seu crèdit, havia venut i posat en noms de tercer i de testaferros i tal, tot, i tot el que el banc es va quedar que a l'hora de cobrar només tenia el bé hipotecat. Quan li va reclamar va venir aquest senyor i va dir, escolti, això és abusiu del banc. Dic, vam dir, escolti, l'abusiu aquí és vostè, l'abusiu. Per tant, en aquell cas no vam anar per aquí. Per tant, nosaltres una mica diem, bueno, hem d'estar cada cas. I la segona cosa que diem és que crec jo, perquè com a mínim no he trobat, que aquest argument de la sanció desproporcionada que aquí apliquem la normativa de consumidors, jo crec que específicament no ha estat estudiada pel Suprem i per tant, si fos així, crec que no podem dir que ens oposem a una cosa que no està tractada i resolta pel Suprem. I per tant, ja per acabar, un minut, les meves conclusions serien les següents. Primer, que la via judicial ho tenim malament, perquè són pocs i després possiblement és possible que d'aquí fins i tot no puguem mantenir aquesta postura segons quin tipus de resolucions surtin del Suprem o fins i tot del Constitucional, que espero que no vagi per aquí la cosa. Per tant, per mi la solució la possible és via legislativa, via política, és a dir, i mitjançant la pressió de la gent, de les plataformes, dels 15M, etc., i mitjançant l'actuació dels partits polítics d'esquerra que realment creguin en això i apostin per això. I jo en aquest sentit soc més optimista que no en la via judicial, perquè a altres països hi ha aquesta resposta, perquè hi ha un problema social molt gran, perquè hi ha aquesta pressió, la gent s'està moguent i això crec que també fa força, i perquè els partits grans fins i tot han dubtat de vegades i estan jugant el sí o el no perquè es troben en una posició molt incòmoda perquè parteixen, saben honestament, que és una situació de gran injustícia on s'afavoreix molt els bancs en perjudici de la gent. En aquest tema hi ha molts altres, però en aquest tema també. Llavors veus no, que ara et diuen que sí, ara diuen bueno, però ho farem i és tard perquè hauríem d'haver fet, els altres bueno, ens ho plantejarem, però de moment pugem la quantitat que es pot embargar o pugem el 50 o 60%. Llavors jo crec que per aquesta via es podria aconseguir alguna cosa. Només es tindria que tenir en compte amb el tema de la dació en pagament, penso, que estarà molt bé si s'aprova, però que a més també hauria de tenir-se en compte quan es facin les propostes
aquella persona, en el supòsit aquest, perquè si no sortiria perjudicat el, crec, el client, la persona que ha pagat molt i arriba un moment quan ja li queda poc per pagar i no pot, perquè queda a l'atur o el que sigui. I llavors li dic, bueno, vostè entregui el pis, que no es preocupi, amb això queda saldat. Dic, ostres, sí, però és que dec molt poc i el pis val molt. Llavors, ojo, aquí potser hi haurà que preveure que el banc, que és quan s'ho quedi, diu, bueno, el supòsit, és a dir, que sempre sigui sempre liquidi el deute, però tenint en compte aquest supòsit i una previsió que digui, escolti, si el deute és petit, el banc, quan faci seu el bé, aquest bé el valorarem pel 100% del valor de cessió, pel 90% del valor de cessió, el que es fixi, i per tant, aquí era un sobrant que li tornarem a aquest senyor, perquè si no en comptes d'un benefici, li sortirà la cosa força cara. I res, que com no canviem aquesta societat, no sé on anirem a parar. Ja està, gràcies.